Més propostes, la Camerata Eduard Toldrà de Vilanova ultima ja els assajos pel concert de Sant Esteve, una de les cites emblemàtiques en el seu calendari i que ja ha penjat, per cert, el cartell d'entrades exaurides. El vals al llac dels cignes de Tchaikovsky és una de les peces musicals que sonarà a l'audició, que recupera la total presencialitat després que el 2020 es visqués amb restriccions i només amb la secció de corda i que el 2021 s'ajornés a la primavera per la situació de la pandèmia. El concert d'aquest proper dilluns, doncs, recupera la seva essència amb gairebé una vuitantena de músics sobre l'escenari, una vintena de la Camerata Eduard Toldrà i la resta de l'Orquestra Simfònica de l'Escola Conservatori de Música Mestre Montserrat, en una audició que vol combinar el lluïment amb una experiència única d'aprenentatge pels estudiants que hi tocaran amb professionals i professors. La direcció del concert anirà a càrrec del compositor Xavier Pagès Corella. El concert presenta un programa clàssic i tradicional amb una primera part amb peces de Max Bruch i Edward Elgar, que interpretaran els músics de la Camerata, i amb una segona part a qui s'hi sumen els joves de l'Orquestra Simfònica i on s'interpreten en aquest cas el bolero de Ravel, el danzón de Márquez i el llac dels cignes de Tchaikovsky. Un concert que, com dèiem, té ja entrades exaurides. Aquesta barreja fa créixer a tothom, tothom aprèn. Aprenen a veure com funciona el món professional de la música els estudiants, els alumnes, però els professionals també aprenen del que han après els alumnes durant la preparació d'aquest concert. Hi ha un director nou que els alumnes no tenen habitualment, per tant, és com una masterclass o és una cosa diferent del treball que fan en el seu dia a dia dins del conservatori. Per tant, i el públic, que també és un públic especial aquest dia, crec que tanca una mica el cercle de tot plegat.